Quan el carter ve a casa, deixa un paquet i tu no hi ets, el que fa és deixar una nota d'avís perquè tu vagis a Correus a buscar-ho, oi? I si tu no pots anar, autoritzes una tercera persona. Aquesta persona té que demostrar que coneix, que tu confies en ella i que l'has autoritzat. Amb això, llavors el carter li farà confiança i li donarà el paquet en el teu lloc. Doncs aquest mecanisme, que sembla una cosa tan senzilla, en realitat té molt a veure amb la vida diària. Molta gent diu creure en Déu, confiar en Déu, i precisament perquè després no demostren que coneixen a Déu de debò amb els seus fets, que la majoria de la gent en aquest món, en aquest planeta, ha deixat de creure en Déu, no se'n refien d'ell. Per això Jesús ens diu: el qui m'estima guarda els meus manaments. Amb el teu comportament demostra si de debò tens el comportament d'aquell que t'envia. No hi ha prou amb dir que sóc cristià, sóc creient. Què és el que faràs avui? Demostra la teva conducta que de debò coneixes el que t'envia? O defraudarem els que ens envolten?